Anem a continuar amb el nostre tutorial de Blogger. Recordeu que podem accedir directament des de blogger.com amb el nostre nom d'usuari de Gmail i la nostra contrasenya de Gmail. Iniciem la sessió. Veig que va una mica lent. I anirem a parar al nostre panell. A la classe d'ara aprendrem a fer enllaços a altres pàgines web. A veure si es carrega. I per això torna-ho a provar o F5 del teclat perquè torni a provar-ho. Això va lent, ja m'imagino per què. Estic pujant el vídeo que acabo de gravar al YouTube per poder-ho posar després en el campus i suposo que això m'està fent que internet em vagi més lent. A veure aquí, si falten 2 minuts, farem una pausa i quan s'hagi acabat el vídeo de pujar continuarem. Molt bé, veig que ja s'ha acabat, anem a continuar. Suposo que ara ja tornarem a tenir la velocitat d'internet només per la nostra navegació. Correcte. Anem al panell, nou escrit, i ara títol anem a posar enllaços de dofins. Aquí us deixo uns enllaços de dues webs molt interessants que he trobat sobre dofins. Enter. Web 1, web 2. Aquí posarem wikipedia.als dofins. D'enllaços es poden fer de dos tipus. Un, per exemple, anant a la pàgina web, seleccionant tota l'adreça, copiem, Ctrl+C o botó dret, copia, tornem al Blogger, aquí, Ctrl+V baixa, o si no, després ho torno a escriure, botó dret, enganxa. Aquí l'enllaç no està fet, no és com el Word, que quan pretes espai o pretes Enter, l'enllaç es fa sol. L'has de seleccionar un altre cop i anar aquí a enllaça, enllaços. I aquí has de tornar a enganxar l'adreça. Per tant, tenim la mateixa adreça a l'enllaç que aquí. D'acord. Si veieu, ara ja queda en color blau i subratllat. És una manera. Hi ha una manera que és més maca, que és posar, per exemple, web 2, els dofins a la Wikipedia. M'he deixat aquí la pena. Wikipedia. Què és? Anar, jo vull aquesta pàgina web, selecciono, Ctrl+C o botó dret, copiar, me'n vaig al meu enllaç, selecciono les paraules que vull que siguin l'enllaç i al clicar aquí, enganxo, botó dret, enganxa, Ctrl+V baixa, veieu que està l'adreça de la Viquipèdia, d'acord? I aquestes paraules seran el nostre enllaç. Anem a publicar i a veure-ho. Mostra el blog. Enllaços de dofins. Aquí us deixo els enllaços de les webs molt interessants per trobar sobre els dofins. Les vaig a tancar per comprovar que realment s'obren. Si apreto aquí, si clico, me'n vaig a aquesta pàgina web. Perfecte, atrás. I si clico els dofins de Wikipedia, me'n vaig als dofins de Wikipedia. Molt bé. Si vull editar-lo perquè no m'acaba d'agradar, ho selecciono i ara podria anar aquí, canviar l'enllaç si ho hagués fet malament o esborrar-ho si no m'agrada. I fins aquí el com introduir enllaços en el Blogger.